Salutacions cordials, benvinguts, benvingudes, benvingudis a un nou episodi de La veu en flames, les dissidents, un espai on la paraula és foc i llibertat. Avui tenim així entre nosaltres el plaer de tindre a una amiga, a una lluitadora, a un referent. Mireia, com estàs? Molt bé, i tu? Molt bé, així en este entorn idíl·lic, meravellós, rodejat de natura. Bueno, Mireia, qui és Mireia? Pues, a veure, Mireia és una xiqueta, no?, que a part d'haver-ho passat tan mal i tota la cosa, pues, va fer la seva vida, no? Vol tindre casa, vol tindre els animalets, apassionat de los animalitos, i és per ajudar-la. Qui és Mireia quan no hi ha càmeres ni activisme? Pues jo mateixa. Una xiqueta que vol fer els seus somnis, no?, i vol fer... Això, que treballa molt per tindre les seues metes, vaja. Ara mateix, quin seria el teu principal somni? Pues ara mateixa ser una drag queen internacional i anar de bolos per tots els països i anar-me per tots els costats i ser drag queen i les meves produccions i les meves coses. Molt bé. I si n'hi haguera alguna persona que es dedica a produir espectacles de drag queens, què li diries tu a aquestes persones per a que contrataren el teu art? Pues que soc una persona que treballa molt, que soc molt resolutiva, que puc afrontar si hi ha algun erroret, per lo que siga, puc afrontar-lo damunt de l'escenari, que soc diferent, no?, que apoye també molt al folklore, és una cosa que no s'ha de perdre, i això, aquestes coses. Moltes coses més, no? Per exemple, damunt de l'escenari. Ja sabeu, si voleu muntar un bon show, no dubteu en contratar-la perquè jo he tingut el plaer de conèixer-la en directe i és un tro, un torbellino, però espectacular. Mireia, dis-nos com era aquella xiqueta que encara no sabia posar el nom al que sentia. A veure, era una xiqueta que era molt vergonyosa, no hi havia manera de fer amics, no hi havia manera de que eixir de casa per fer res, perquè jo quan encara no era una dona, jo em sentia com atrapada, no? Entonces, al jo sentir-me atrapada d'aquestes maneres, jo fer algo aquí en els amics o fer coses així, no ho contemplava. No era una manera de... Me sentia jo mal, entonces no volia fer. No volia fer res. I quan va ser el moment que vas dir hasta sí, vaig a trencar el que tinc que trencar, me n'hi d'ací perquè ja no puc més, perquè vida n'hi ha una i n'hi ha que viure cada un com millor visga, sense pensar en els demés, pensar en una mateixa. Quin moment va ser el que vas dir, hasta sí m'ha plegat? Pues, a veure, jo saber que era transsexual va ser 2 anys antes de jo dir-ho. Jo ho vaig dir en el moment de que jo veia que la meva vida ja... Jo no tinc una vida, jo no fer, com a dir, o sea, jo no eixia de casa, jo no feia res, tot perquè jo no me sentia a gust, ni tenia il·lusió d'anar-me'n a nadar a la piscina, que la tindré davant, ni tenia il·lusió de fer absolutament res, entonces, com això no era vida, mira, no sé què vulga, i ja està, i així anava a ser, ja, allà. Has explicat que arribar fins ací no ha sigut fàcil. Quin diries que ha sigut el moment més dur de la teva vida? Aquest moment que penses en deixar-ho tot, que dius, mira, hasta sí. A
veure, jo per sort tampoc m'ha passat eixe sentiment de voler deixar-ho tot, però per el fet de que com ha estat jo tan mal, no veia jo una opció tornar a carrera en cap moment. Però en així experiències fortes de dir a veure si no tinc jo que ser tan oberta, no? Per exemple, quan em va passar així en el poble, en l'assassinat que em va passar així en el poble, o qualsevol volta que jo me n'anava per carrer i una pandilla de niñatos darrere meu a dir-me què, mateixa, o l'altre dia, per exemple, fa no res, em va passar de que estava jo en el cotxe conduint amb el meu germà i em va passar un policia i vaig anar jo al meu DNI i els meus datos i em va dir que això el nom d'antes, el meu nom d'antes, antes de ser jo Mireia. I se me va quedar una cara mirant-me, una cara d'asco horrible i això, i que no m'havia dit que eres mujer. Quan tenia el meu germà al costat pues no vaig dir tampoc molt, no? Perquè el germà no podia deixar-lo sol. Són coses així, al final fan que donen poc de fort. Por i ràbia, perquè al final veges tu a la gent què li importa, és que pareix que mos tinc que clavar en tot i en tots. És que hi ha situacions, a veure, ràbia dona, però hi ha situacions en la vida que no pots fer molt. Ja, sí. Com lo de policia, a veure, si haguera estat jo sol, en aquell policia li haguera contestat. Perquè no se puede quedar-me callat, però si m'he posat a moure-me al costat, no puc jo... Ja. En esos casos sí, jo te comprenc. Pensant tot, te comprenc. Per a tu, Mireia, què és el que fa més mal? Els insults? El rebuig? O la indiferència de la gent que mira i no fa? Pues, a veure, a mi personalment em fa més mal el rebuig. Els insults també fan un mal horrible, no? Però al final també els insults van molt de la mà en la indiferència, no? Perquè si a mi em dones exactament igual o dones exactament igual, com hi ha molta gent, però no m'apanya que vaig estar ahí fent coses, no? Coses, entre comillas, pues ahí van els insults i van les agressions. Entonces, al final un insult és algo molt superficial, no? Perquè al final a tu te diuen un insult i no va a suposar-te res més a part d'ahí. No és com una paliza, que una paliza sí que va a fer-te més mal a la teva vida. Clar. Qui o què et va salvar en el moment més difícil? Unes persones, una frase, una amistat? Pues van ser unes persones, i van ser mon pare i ma mare, que sempre han estat ahí per tot. No, pues, encara que tinguera jo discussions en ells, perquè vaig tenir jo una bona temporada, perquè com no sabia el que passava, pues, la única manera de soltar-ho era així. Y entonces las únicas personas que han estado ahí para mí siempre han estado apoyándome cuando me va a tocar anar a denunciar al chico ese del poble de que casi me mata, todas esas cosas, entonces mon pare i ma mare només. Entonces, em van salvar ells, no me tiro de voltes. Quan tot el món m'ha rebutjat, ells sempre han estat ahí per mi, sempre, perquè s'agraden més. De fet, jo crec que ton pare i ta mare són exemple de què tenen que fer els pares, les filles i els fills. Els fills se'ls ajuda, se'ls apoya, si cauen se'ls ajuda que s'alcen i s'està al costat d'ells i d'elles. I ja està, perquè el fill és teu, però no és teu, és un ser individual lliure. Claro que sí. I ja està. I no el suport si no te'l dona ton pare mateix, qui te'l va donar. Claro. Estan les famílies escollides, no? Però això és molt complicat de trobar-lo. Entonces, Claro, perquè al final tu on vas a parar és a ta casa. Claro. poden parar a casa i sempre veure el que diu ta mare. Què li diries avui a aquella Mireia de 14 o 15 anys? Pues jo li diria
de que no s'achante davant de les persones que van a fer-li mal. Aquelles persones no tenen un futur, no tenen un res, només estan avorrides, no tenen res més que fer. I el fet que en casa té dues persones, i un germà també, tres persones que, que la volen moltíssim i que per tres són normals no van a... No té per què ella deixar de ser aquí. Que tinga por, ella adelante. Com és ser trans en un entorn rural? Com ens ho explicaries? A veure, en ser trans en un entorn rural, és que ara com ho expliques, saps? Perquè ara ho expliques cap a un home major o una persona que no ho puc entendre, ho és complicat. Pues a veure, ser transexual és ser una persona, no, que naixes en un gènere, naixes en un... En paraules de Xina, puc gastar paraules de Xina? Sí, lo que tu vulguis, Mireia. Pues jo vaig néixer en un piu, en una manguera. Entonces, a mí eso no m'agradava, no? Ni que me trataran com si fos un xiquet i tot això. Entonces, jo vaig enganxar un dia i vaig dir, no m'apeteix ser aixina. Entonces, jo vaig enganxar, vaig canviar del tot i em vaig fer una dona, em vaig deixar el monyo llarg, em vaig posar hormones, tota la cosa. No fa falta posar-se hormones per ser dona, no? Però en el meu cas sí. Jo crec que bé, no? Ben explicat, no? Si pot faltar alguna cosa. Sí, molt ben explicat. Molt explicat. Tenia una altra explicació un poquet més tècnica. Bueno, Mireia, tu perteneixes a la Vall Diversa. És un col·lectiu rural que fa un treball boníssim. Què aporta a la Vall Diversa als pobles i per què és important que la gent s'associï? La Vall Diversa aporta als pobles aquesta llum d'esperança que hi ha molta gent jove sobretot, o gent major també, perquè hi ha molta gent major que per por o per condicionar o per por al rebut, com diem antes, que no ho viuen o no se senten preparades para tener una vida normal y corriente. Entonces, la Vall Diversa el que té orgull en pobles fa que la gent que no se sent preparada, no se senten ganes, no se senten bé para poder fer una vida, salsi i diga. Hi ha més gent com jo i aquesta gent està fent així, com per exemple allí en el Jorf, un espectacle de drag queens en el Jorf. Molt bé. La gent ho va veure, no? I hi hauria algú, suposo. Bueno, sí, hi havia. Estava ple, sí. Estava ple. Quin era el teu major orgull com a activista? Quan faig algun espectacle en drag en els pobles, també tranquil·líssim, òbviament. Sí, clar. Sí. I jo vaig algun orgull en els pobles i els xiquets xicotets que són decidents de gènere o decidents en sexualitat i tota la pesca, que potser no molts podem entendre això, que vinguen a mi i vegin com una esperança, no? Un dir, no estic soles, que estic jo en un poble, hi ha més gent, no? No tinc per què estar tota la vida en el poble, puc fer més coses, I això per mi és el més gran, el que més m'implena. Les experiències. Molt bé. Com t'agradaria que fos el món quan tingues 40 anys? Pues quan tinga 40 anys, m'encantaria que el món fos més agradable a les persones del col·lectiu, però sobretot a les persones transsexuals, no? No perquè jo sigui transsexual, també creixina, no? Però també perquè penso jo que les persones transsexuals estan més rebutjades encara que les persones del col·lectiu, la majoria de les persones del col·lectiu. Entonces, per exemple, lleis com en Estats Units, la que no puguem entrar les persones transsexuals en Estats Units perquè ens encarcelen per falsificació de documentos, o en un munt de països que ens maten a tots perquè no ens arriben a entendre. Sí, de fet, jo vull pegar un tiro d'orelles a alguns gais i algunes dones lesbianes o cis
que O sense fer-les dir. traten als nostres companys i companyes trans com si foren algo de usar i tirar. I són persones. I tenen la mateixa dignitat que tu. I tu eres una mala persona per tratar mal a una altra persona. I a tu no te van a acceptar, perquè sempre seràs el maricón del poble. Així és que apoya a les teves germanes trans i deixa d'apoyar a qui no tens que apoyar, perquè és que ja estic hasta ahí. Mireia, què li diries a qualsevol persona que està patint perquè no s'ha atrevit a ser ell o ella mateixa? Pues que entenc que el que puga patir, no? Que entenc que el que estiga de diferents maneres. Jo també ho ha passat i jo també he estat en aquest punt. Entonces yo le diría que no es tanque, que hi ha coses molt boniques fora d'un espai ruïn. Hi ha molts espais, sigui xicotet, hi ha espais molt bonics, igual, mira, per exemple, este podcast. Així no hi ha ningú, no hi ha res mal, no... Matissa. Jo diria això, que no tinga la por d'eixir, de conèixer gent, de conèixer món, perquè no està fort. Bueno, i ara per acabar anem a fer el ping-pong de la Veu en Flames. Només pots contestar ràpid. Anem allà. Un menjar, Lasanya. una pel·lícula, Obsessió. una sèrie, From, un llibre, no sé. o una cançó que et representes. Tot anat mirant de Gloria Trevi. Platja o muntanya, Playa. gats o gossos, Gas. festa o sofà, Festa. cafè o refresco de cola, Nada. Instagram o TikTok. TikTok. Quin és el teu insult valencià preferit que es pugui dir en antena? Diablo infeliç i botamarges. Quin era el teu superpoder ocult? Més de fer l'eyeliner així, ras, vale. Si pogués sopar amb qualsevol persona del món, amb qui seria? En Sara Montiel. Quin famós t'agradaria tindre de còmplice per a fer una trastada? En la Tamara. Aquí Llorena. No, Bueno, ara Llorena, sí, antes sí, Tamara. Quina és la cosa més absurda que t'ha passat? Hòstia, pues, no sé, cualquier cosa és absurda. No, mira, tot és Tens alguna mania estranya? Si el arroz no me puedo tirar del día anterior, no puedo. Si et tocara l'Euromillón demà, què seria el primer que faries? Comprarme un piso. Digues una paraula que definisca la teva vida ara mateix. Absurda. Bueno, i amb això acabem. Moltes gràcies a tots i totes per estar ahí. Mireia, moltes gràcies per acceptar i de participar a la Veu en Flames. Moltes gràcies a vosaltres. Sabeu que estem allotjats al YouTube de Gailers i esperem que vos agradi i vos esperem a veure entrevistes. Adeu!